La miopia és una malaltia ocular cada cop més freqüent. En aquests últims anys disposem de tractaments eficaços per evitar l'aparició de la miopia i fins i tot per frenar-ne la progressió. Quan abans establim aquests tractaments, menys diòptries tindran els nostres infants en l'edat adulta. La miopía cada vez es una enfermedad que aumenta mucho su prevalencia y es muy importante hacer un diagnóstico precoz en la edad infanto-juvenil, fundamentalmente por tres cosas, ¿vale? Primero, porque cuanto más sea la miopía, ¿vale?, mayor deficiencia visual va a presentar ese niño sin corrección, y eso va a suponer, por otra parte, una limitación en cuanto a las actividades que va a poder realizar sin necesidad de corregirse con una gafa o con una lente de contacto. En su día, además, cuando llegue a la edad adulta, ¿vale?, si la miopía ha sido mayor, no podrá, en el caso que quiera optar para operarse y prescindir de la gafa, recurrir a la cirugía con el láser para prescindir de la misma. Y tendremos que recurrir a otras técnicas, ¿vale?, que son ya más complicadas, o a lo mejor incluso pasa a no ser un candidato a tener esas opciones. Y por último, y lo más importante, es que cuanto mayor sea el número de dioptrías que ese niño desarrolle, mayor es el número de complicaciones asociadas a la miopía, como puede ser la posibilidad de un desprendimiento de retina, como que desarrolle una catarata antes o que desarrolle un glaucoma. De ahí la importancia en hacer hincapié en que hagamos un buen diagnóstico de la miopía en edad infanto-juvenil para no tener esas posibles complicaciones en un futuro. Per això, avui hem convidat algun dels nostres companys experts perquè ens expliquin quines són aquestes complicacions, quin és el seu risc i quines són les seves conseqüències. La retina és la capa que recobreix la part interna de l'ull i la seva funció principal és captar la llum per tal de convertir-la en senyals elèctriques que seran enviades al cervell a través del nervi òptic. En l'ull miop, aquestes imatges es projecten davant de la retina i no sobre ella, i això és el que ens dificulta la visió llunyana. La miopia es pot corregir amb lents de contacte, ulleres o inclús la cirurgia ocular, però hem de ser conscients que en cap d'aquestes situacions la retina es modifica i per tant segueix tenint les característiques de l'ull miop. L'ull miop és un ull més allargat del normal i això fa que es pugui debilitar el teixit tant de la retina perifèrica com de la retina central, que és la màcula. Els pacients miops tenen més risc de despreniment de retina, el risc relatiu es triplica en miops de 2 dioptries respecte als ulls sans i s'incrementa fins a 9 en els miops de 5 dioptries. Per altra banda, també podem tenir lesions a la màcula, com la membrana neovascular. També podem tenir membranes epirretinianes, que és un teixit fibrós que creix a sobre de la retina i la pot arrugar, inclús formar un forat a la màcula. I el risc relatiu també es duplica en pacients miops de 2 dioptries i s'incrementa fins a 40 en miops de 5 dioptries. La relació que hi ha entre la miopia i la catarata és bidireccional. Per una banda, hi ha estudis que indiquen que miops alts, de més de 6 dioptries, són ulls que tenen més predisposició a tenir catarata. No és que la miopia produeixi directament aquesta catarata, sinó que aquests ulls pateixen unes alteracions estructurals i metabòliques, com estrès oxidatiu, que afavoreixen la presència d'aquesta catarata. Per una altra banda, els ulls que presenten catarata normalment, o sobretot el del tipus nuclear, són ulls que tenen més predisposició a produir miopia, perquè aquests ulls pateixen un procés d'engruiximent i opacificació que fa que canvi l'índex de refracció del cristal·lí, augmentant el seu poder refractiu i produint aquesta miopia. I ens trobem, en molts casos, en pacients que ens comenten que han millorat la seva visió de prop sense ulleres precisament per aquesta catarata. Per tant, és molt important el diagnòstic precoç i el control de la miopia perquè podem evitar la presència d'una malaltia com és la catarata. El glaucoma es una enfermedad del nervio óptico crónica y progresiva. El nervio óptico es una estructura fundamental para ver porque es una especie de cable que une los ojos con el cerebro. En el glaucoma, el nervio óptico se deteriora con el tiempo y esto puede hacer que el paciente pierda visión de manera progresiva, incluso hasta la ceguera. De hecho, el glaucoma es una de las enfermedades que más frecuentemente provocan ceguera en nuestro entorno. El glaucoma es algo más frecuente en las personas mayores, en aquellas personas que tienen la presión elevada,
las que tienen algún otro familiar con glaucoma, ciertos grupos étnicos como el afroamericano o los asiáticos, y también entre las personas que sufren miopía. De hecho, las personas que tienen más de 3 dioptrías de miopía tienen el doble de riesgo de desarrollar glaucoma con la edad. Hoy en día, si el glaucoma se diagnostica a tiempo, es posible controlarlo con un tratamiento y un seguimiento adecuado. En definitiva, una persona amb 3 diòptries de miopia tindrà una pèrdua de 4 anys i mig de bona visió, mentre que una persona amb 8 diòptries de miopia pot tenir una pèrdua de fins i tot 9 anys. Us convidem a cuidar de la visió i del futur dels vostres fills.